Estrenarà MotoGP amb l'equip oficial de Yamaha, on disposarà de les mateixes condicions que Valentino Rossi. I València tornarà a ser la seu de la Copa de l'Amèrica. D'aquí a 2 anys, el cànon que s'haurà de pagar l'empresa organitzadora se situa entre els 105 i els 110 milions d'euros. Doncs amb aquesta notícia posem fi a l'actualitat esportiva. Gràcies, Oriol, que vagi bé. Fins demà. Norma de Bellini ha tancat aquesta nit la temporada operística del Liceu. La platja de la Barceloneta ha estat l'escenari escollit pel Liceu i també per Televisió de Catalunya per retransmetre aquesta òpera i acostar-la al gran públic. Una pantalla gegant ha permès que unes 2.000 persones poguessin seguir gratuïtament Norma. Una hora i mitja abans, l'òpera s'havia estrenat al Liceu. La iniciativa d'acostar l'òpera a la gent del carrer ha estat molt ben rebuda per tots aquests assistents que veuen. Aquests dies hi ha diverses decisions judicials polèmiques damunt la taula. En parlem a partir d'ara mateix a l'entrevista avui amb Alfons López Tena, vocal del Consell General del Poder Judicial. Aquí traslladem precisament la pregunta del dia, que també els formulàvem a vostès. Veu bé que es retiri la custòdia a una mare pel fet de ser lesbiana? Senyor López Tena, bon dia. Bon dia. Què hi diu? Ho veig malament, però el problema no és com ho vegi jo. El problema és que això ho prohibeix expressament la Constitució, que prohibeix la discriminació per l'article 14 i específicament les lleis civils vigents que permeten el matrimoni entre persones del mateix sexe, l'adopció i, evidentment, la custòdia. És a dir, mai de la vida s'ha retirat a una persona, excepte en el franquisme, excepte quan hi havia la llei de vagos i maleantes, aquestes coses, mai s'ha retirat a una persona la custòdia dels seus propis fills pel fet de la seva orientació sexual. Això és contrari a la Constitució i contrari a tota la legalitat. La Comissió Disciplinària del Consell ha expedientat aquest jutge de Múrcia. Tot i així, el ciutadà el pot sorprendre que l'expedient és més per les expressions del seu auto, que qualifica d'extravagants, irrespectuoses, innecessàries i improcedents. De fet, ell fa una equivalència entre una relació, en aquest cas lèsbica, amb la que es podia mantenir amb un pederasta, amb un toxicòman, amb una prostituta. És a dir, l'expedient va en la línia de que les paraules no són les adequades, però no entra en el fons de la qüestió. No entra en el fons de que se li ha retirat la custòdia a una mare. Sí, a veure, això és una mica complicat. A veure, si ens entenem. Intentaré ser el més clar possible. Per una banda, no hem d'oblidar que n'hi ha la independència judicial, i que, per tant, els jutges són independents i també han de ser responsables. La qual cosa vol dir que no s'hi pot sancionar un jutge pel contingut de la seva resolució, excepte que sigui manifestament contrària a la llei i a la Constitució. Però vostè m'acaba de dir que sí que ho és. És la meva opinió, ara com ara. De tota manera, no s'ha d'oblidar també la composició que té el Consell del Poder Judicial i la composició de la Comissió Disciplinària. Això vol dir que, com que la majoria absoluta que hi ha del Partit Popular no la té en la Comissió Disciplinària, ni els vocals del Partit Popular poden sancionar sense comptar amb els altres, però tampoc els altres poden sancionar sense que ells estiguin d'acord, perquè ho poden després revocar en el plenari. Per tant, això és una solució de compromís. Ara veurem si nomenarà un l'instructor farà la proposta, si rebrà les al·legacions del jutge i a la vista d'això, quina decisió es pren. Jo ja avanço que no excloc en absolut, esperant, evidentment, les al·legacions del jutge, que és el més important, i la proposta de l'instructor, no excloc que la sanció sigui la màxima. És a dir, l'expulsió de la carrera judicial i el trasllat al fiscal per si és constituït de delicte aquesta mena de resolucions i les expressions que les acompanyen. I què el fa no excloure aquesta possibilitat, senyor Tena? Perquè és un senyor que és un jutge que acumula unes quantes queixes, el Consell General del Poder Judicial crec que té fins a 19 queixes relacionades amb altres actuacions polèmiques d'aquest jutge, des de detenir a 2 noies que feien topless a una platja fa molts anys, fins ara més recentment posar traves, impedir que una parella també homosexual pogués adoptar una criatura, quan això està permès per la llei, des de fa poquet, però està permès. Sí, que jo conegui, ara com ara solament tenia d'aquestes 2 denúncies. Totes les altres són molt més antigues i no sé què va passar, concretament la que diu del topless de fa 21 anys o per ahí. Ara com ara estan vigents aquestes 2 denúncies. Clar,